Soc Manel Perucho, professor del Departament d'Astronomia i Astrofísica de la Universitat de València. Treballo en investigació de jets extragalàctics, tant des del punt de vista de les observacions com des del punt de vista de les simulacions numèriques, i col·labore amb col·legues científics de diferents institucions arreu del món, com per exemple l'Institut Max Planck de Radioastronomia a Bonn, l'Agència d'Estudis Espacials del Japó, la Universitat d'Alabama als Estats Units i altres universitats nord-americanes i europees. Començaré parlant de la llum, com a missatgera que és de la informació que ens arriba dels objectes que estudiem al cosmos. Nosaltres no tenim altre accés a estudiar els objectes llunyans que la llum que ens hi arriba. N'hi ha un altre, però després en parlarem. La llum, en principi, per a nosaltres era només visible. El nostre ull s'ha desenvolupat com un detector de llum visible en un interval molt estret de freqüències de tot l'espectre electromagnètic. No debades, aquest rang, aquest interval, és l'interval en el que el Sol és més lluent i, a més, en què l'atmosfera és transparent. Si mirem el cel en altres longituds d'ona, en altres freqüències, que són les propietats que tenen les ones, en aquest cas les ones de llum, què passaria? Depèn de l'interval que triarem per observar. Si observem en particular en ultraviolat o en raig X, no veuríem res, perquè la nostra atmosfera és opaca a aquesta llum. Aleshores, si volem estudiar l'univers en aquests intervals de freqüència, hem d'enviar els nostres observatoris a l'espai per poder-ho fer. En canvi, l'òptic podem fer-ho des de la superfície. En el cas de les ones de ràdio, també podem fer-ho des de la superfície. I en el cas de l'infraroig, podem tindre problemes en alguns intervals de freqüència, però en altres podríem observar des de superfície. En definitiva, podem observar avui el cel en bàsicament tot l'espectre electromagnètic. Si observem en ones de ràdio, veiem distribucions de gas, veiem púlsars, que són petits estels de neutrons que giren entorn de si mateixos a alta velocitat, veiem radiogalàxies. Si observem en infraroig, veiem els planters dels estels, allà on se formen els estels, els núvols de gas a les galàxies. Si observem en ultraviolat, ja per damunt de l'interval de freqüències que detecta el nostre ull, observarem els estels més joves. I si anem a raig X o a raig gamma, el que veurem seran els fenòmens més energètics de l'univers, que són típicament associats a explosions o a objectes compactes com els estels de neutrons o forats negres. Bé, com deia, hi ha un altre mecanisme mitjançant el qual podem estudiar l'univers. Nosaltres no podem estudiar els estels, les galàxies en laboratoris, però sí que podem fer servir ordinadors com a tals. I el que fem és programar les equacions que considerem més adients per a l'estudi d'allò que estem treballant i llancem els nostres càlculs en superordinadors com Tirant a la Universitat de València o com Mare Nostrum a la Universitat Politècnica de Barcelona. De fet, una part important de la nostra feina és millorar els nostres codis, els nostres programes, tant en la vessant d'eficiència de càlcul com també en els models físics que emprem per apropar-nos cada vegada més a aquests escenaris que volem estudiar. Passant ja al tema de la xerrada, que és galàxies actives, el de les galàxies actives, abans vos diré que hi ha galàxies que són tranquil·les, no totes les galàxies són actives. De fet, la immensa majoria són galàxies tranquil·les. Però hi ha galàxies que són actives i estan caracteritzades perquè tenen una lluminositat que pot arribar a ser fins a 100.000 vegades més gran que la d'una galàxia típica. I a més, sabem, per criteris de causalitat i per criteris i sabent, coneixent els temps de variació típics de la radiació que ens hi arriba, que aquesta lluminositat tan intensa que rebem ve d'una regió molt petita, el nucli de les galàxies. L'energia es genera, sabem que es genera mitjançant la caiguda de gas a l'objecte compacte, a un objecte compacte que hi ha al centre. Un objecte compacte que és, com després vos diré, un forat negre supermassiu. La caiguda de gas en un objecte com aquest, el que fa és que el gas perga energia gravitatòria i s'escalfa. En escalfar-se emet radiació. És el mateix que si soltem un objecte,
el llancem a terra, farà soroll. L'energia gravitatòria, una part de l'energia gravitatòria que ha perdut s'allibera en forma de soroll. En el cas d'un disc de matèria que està caient a un objecte compacte, massiu, que hi ha al centre d'una galàxia, el que hi ha és calor, se genera radiació. Bé, la massa dels forats negres que ha de tindre, del forat negre que ha de tindre el centre d'una galàxia activa, s'ha estimat, per a produir la lluminositat que observem, s'ha estimat que ha de ser de l'ordre de 100 milions de masses solars, és a dir, l'equivalent a 100 milions de masses del Sol. I el procés és, com us he dit, la caiguda de matèria que va escalfant-se i emetent. Bé, sabem, efectivament, que al centre de les galàxies hi ha forats negres supermassius, en particular en la nostra galàxia, que no és una galàxia activa, sortosament és una galàxia tranquil·la, hi ha un forat negre que té una massa de l'ordre de 4 milions de masses solars. I això ho sabem mesurant les òrbites dels estels que hi ha a prop del forat negre. Mesurant aquestes òrbites, seguint-les durant una sèrie d'anys, podem calcular la massa del forat. Però el forat negre del centre de la nostra galàxia no està engolint matèria. També s'ha calculat, s'ha estimat que la quantitat de matèria que ha d'engolir el forat negre supermassiu d'una galàxia activa per produir tota aquella lluminositat és de l'ordre d'una massa solar a l'any, una massa solar per any. Per tant, podem fer un pas més en la definició del que seria una galàxia activa, les propietats que la distingeixen d'una galàxia normal, i és que té un forat negre de gran massa al seu centre que, a més, està engolint matèria de manera contínua. Bé, al voltant d'alguns forats negres supermassius en galàxies actives, aquella concentració de gas i de camps magnètics molt intensos que són arrossegats pel gas produeix la formació d'una ejecció de partícules i d'energia a altes velocitats. Això és són uns dolls de matèria i energia que jo anomenaré jets, tal com fem en anglès, resulta més còmode. Aleshores, en escenaris com el que estic descrivint, la concentració del gas que va caient i de camps magnètics molt intensos aconsegueix alliberar tota aquesta energia que és despedida al llarg dels eixos de rotació, de l'eix de rotació del sistema. De tal manera que, formant-se en una regió que té unes grandàries de l'ordre d'hores a dies llum, hores llum, dies llum, pot arribar a distàncies de milions d'anys llum. És com si, fent un paral·lelisme senzill, una mànega d'aigua amb una boca d'1 centímetre de diàmetre mullara els carrers de Buenos Aires llançada a l'aigua des de València. És a dir, arriba a distàncies enormes. I a més, en els jets més potents, sabem que l'energia que s'hi posa en joc és equivalent a convertir una massa equivalent a la de la Terra en energia cada segon. Bé, els jets s'han d'entendre com uns canals formats per partícules que han passat prèviament per aquests canals i que són ara travessats per noves partícules que són les que estan emetent la radiació que veiem. La radiació que ens arriba dels jets ve donada per la presència de partícules elementals com electrons i la seva antipartícula, el positró, i protons també, junt amb camps magnètics. Els electrons i els positrons, en la presència d'un camp magnètic, perden energia a través de radiació anomenada sincrotró. Eixa radiació ens arriba principalment en ones de ràdio, però també pot arribar a ser emesa fins a l'òptic, que passa que amb menys intensitat. Per això només observem els jets més propers amb els nostres telescopis òptics, però per observar els jets més llunyans necessitem radiotelescopis, perquè l'emissió a aquestes freqüències és més alta. També pot ocórrer que els electrons més energètics, en col·lisionar amb un fotó, una partícula de llum emesa per un altre electró del jet, o fins i tot per alguna font externa de llum de la pròpia galàxia, el que fan aquests electrons és donar-li energia, passar-li energia a la partícula de llum, cedir-li energia. I aleshores un fotó que té una freqüència determinada, una energia determinada, és impulsat a energies molt més elevades. I aquests els rebem
Així, amb els nostres detectors, en raig X o en raig gamma, energies molt més altes. De manera que, al final, els jets el que fan és emetre en tot el rang de l'espectre electromagnètic, des de ràdio fins a les energies més altes. Fixem-nos ara una miqueta en el viatge que fa el jet a través de la galàxia i més enllà. En cert format, el jet, les primeres partícules que es propaguen al llarg del jet es troben amb el medi interestel·lar, es troben el medi que caracteritza la galàxia, es troba estels, es troba núvols de gas, que són, com he dit abans, els plànters en què es formarien els nous estels, i ha d'obrir-se camí a través de tot aquest medi. Una recerca actual és la d'estudiar si quan el jet travessa aquest medi es podria produir un brot de formació estel·lar. En els núvols de gas, quan es produeix una inestabilitat gravitatòria, es pot produir el col·lapse d'una part del núvol i aleshores és quan es forma un estel. Se'n poden formar en un núvol molts d'estels. Clar, quan passa el jet, en principi el que ocorre és que el material del núvol es comprès per l'ona de xoc que s'hi forma. Vos explique breument el que és una ona de xoc. Una ona de xoc s'ha d'entendre com una màquina llevaneu que va comprimint i empentant la neu. El jet és supersònic, viatja més ràpid que la velocitat del so en el medi en què es propaga i per tant produeix aquesta ona de xoc. I allò normal seria pensar que està destruint els núvols i aleshores no s'hi poden formar nous estels. Ara bé, pot ser si els temps característics de formació d'estels són més breus que els temps de destrucció dels núvols, hi haja aquell brot que vos deia. Bé, a partir del moment en què s'obri camí el jet, totes les partícules que hi viatgen es propaguen, com he dit al començament de la xerrada, quan he començat a parlar de jets, es propaguen a velocitats properes a la de la llum. I ho sabem per dos motius essencialment. Perquè la radiació sincrotró no és isòtropa quan és emesa per una partícula que es propaga a velocitats properes a la de la llum. Aquesta radiació es propaga principalment en la direcció de moviment de la partícula. I per això en moltes radiogalàxies, en molts quàsars, veiem un jet però l'altre no, perquè la radiació que ens arribaria de l'altre està sent emesa en una direcció diferent a la nostra línia de visió. L'altre motiu pel que sabem que els jets, el fluid que es propaga a través del jet és relativista és perquè amb les observacions més precises que hi ha d'aquests objectes, que són les observacions interferomètriques en ràdio, es van detectar moviments aparentment superlumínics de components de gas en aquests objectes. I això només es pot explicar dins de la teoria de la relativitat especial amb un gas que emet radiació, es propaga a prop de la velocitat de la llum i a més ho fa en una direcció propera a la nostra línia de visió. I sabem que efectivament això és així. Bé, tornant al viatge del jet, una vegada ja s'ha obert camí, el jet el que fa és apartar en aquesta ona de xoc tot el gas de la galàxia. També s'hi troba estels. Què passa quan un estel, que ja estava format, creua el jet? Doncs en principi això ho hem d'entendre com un cudol, com una pedra al mig d'un riu, que no pot ser arrossegada pel riu perquè té la seva inèrcia i no permet ser arrossegada. A més, tots els estels emeten un vent estel·lar i és amb aquest vent que el fluid del jet, que és molt diluït, interacciona. Per tant, l'estel no fa res més que aportar-li massa al jet, una miqueta de massa a través d'aquesta interacció amb el vent. Es forma una cua cometària i aquesta part del vent estel·lar que és arrossegada pel jet s'incorpora al jet. A més, pot interaccionar amb núvols, pot carregar-se de massa. Clar, conforme el jet, a mesura que va carregant-se de massa, el que pot ocórrer és que es produïsca un cansament del jet, una deceleració, perquè necessitem una càrrega de massa per decelerar un jet que es propaga inicialment a velocitats relativistes. Necessitem, de fet, una càrrega de massa important. A la nostra escala seria com intentar aturar un jugador de rugbi de 100 quilos que porta el baló i va directe cap al seu objectiu. Per tant, caldria molta gent per aturar-lo. En el cas d'un jet cal una càrrega de massa contínua i important. Per això, quan això ocorre,
veiem jets que es deceleren, que són desfets, que perden la seva col·limació i que es desfan un poc. La seva emissió va diluint-se en el medi intergalàctic. I també hi ha d'altres que mostren també les nostres simulacions numèriques, com he dit abans, que fem simulacions per estudiar aquests objectes, que arriben perfectament col·limats al punt d'impacte amb el medi intergalàctic. I aquests jets que preserven la seva col·limació són típicament relativistes, es propaguen a velocitats del fluid que hi passa, es propaga a velocitats properes a la de la llum tot fins al final. L'efecte final que el jet pot tindre en una galàxia és enorme, perquè aparta el gas, i no només l'aparta, sinó que, a més, evita que caiga ràpidament novament sobre la galàxia, de manera que elimina qualsevol possibilitat de formació d'estels, de nous estels, en un futur possiblement llarg. Per tant, les galàxies actives, que són galàxies que solen ocupar llocs preeminents, llocs molt importants en cúmuls i en grups de galàxies, les galàxies actives que tenen jets poden tindre una importància cabdal en el desenvolupament no només de la galàxia que genera el jet, sinó també en el seu entorn. I, de fet, moltes d'aquestes galàxies que generen jets són anomenades roges i mortes, perquè no generen nous estels i perquè només tenen estels vells, que són típicament més rogencs. I, per tant, una altra vessant important, una altra aplicació important de la investigació dels jets relativistes extragalàctics és precisament la d'incorporar de manera consistent la seva evolució als codis numèrics, als programes que estudien l'evolució de les estructures cosmològiques, com els cúmuls galàctics, els grups galàctics o fins i tot les mateixes galàxies. Es tracta, en definitiva, d'un dels escenaris astrofísics més energètics de l'univers, amb una potència més gran d'emissió d'energia i de matèria, i vos he contat, així, breument, allò que sabem fins ara i vos he dut fins al lloc on estem, fins al lloc que estem investigant ara mateix.